plataforma quan la vam començar, la vam començar ja partint d'una experiència prèvia de mobilització, que era UP de Vivienda, on havíem aconseguit també que milers de persones sortissin al carrer. Hi ha una cosa interessant, no? Que és que a UP de Vivienda, igual que havia passat abans amb l'antiglobalització, igual que ha passat amb el 15M, jo crec que estem parlant d'un cicle ampli de mobilitzacions, no? On es va veient que sistemàticament és la ciutadania la que va per davant. Va per davant de les administracions públiques, dels partits polítics, he de dir que de tots, de dretes i d'esquerres. No? O sigui, per exemple, no? En plena bombolla immobiliària el 2006, institucionalment no es parlava de bombolla immobiliària, no es parlava de la gravetat de la situació immobiliària, al contrari, aparentment tot anava bé i tot sortia guanyant, i va ser la ciutadania que, contra tot pronòstic, es va autoconvocar a través de les xarxes socials de forma absolutament inesperada per l'agenda oficial, no? I va col·locar el problema de l'habitatge com a dret sobre la taula, no? Parlant de l'article 47 a la Constitució. Doncs això va passar amb UB de Vivienda el 2006, amb plena bombolla immobiliària, ha tornat a passar amb el 15M, ha passat també amb la plataforma Afectats per la Hipoteca, no? Quan nosaltres vam començar, ningú parlava d'execucions hipotecàries en l'àmbit institucional, ni mediàtic, ni econòmic. Si algú tenia problemes amb la hipoteca, era un problema entre particulars, no? No hi havia cap problema estructural ni de vulneració de drets en aquest tema. No se'n podia parlar ni de la dació en pagament, quan d'entrada ningú sabia què era, però quan ho vam començar a explicar, creiem que això era implantejable, no? I llavors és significatiu com moviments ciutadans que realment han nascut de l'autoorganització pura i dura, sense recursos i sense referents institucionals de cap tipus, ni organitzacions clàssiques, han anat molt pel davant. No? Això vol dir que realment tenim un problema, més enllà de que aquí governa o sigui més o menys corrupta, hi ha un problema en les nostres institucions i en els nostres espais de participació que segueixen unes inèrcies que els allunyen de determinades de la realitat social. Vull dir, això és un fet. No? Cada cop més, en els parlaments, en el Congrés, no es parla del que li preocupa la gent ni amb les paraules amb les que parla la gent. No? S'està més pendent de per aquest dia, doncs, jo li dic, doncs, no? Hi ha una espècie de marujeo, de teatrillo entre partits polítics, que al final això ens allunya completament de la realitat social. No? Bueno, jo penso que això és un fet, no? La crisi de les institucions democràtiques i de la legitimitat de les institucions democràtiques, per una banda, pel tema de la corrupció que es generalitza, no? Està ple de diputats, de parlamentaris i diputats de diversos partits, no? Però més majoritaris, més corruptes. O sigui, la corrupció no és un fet excepcional, és un fet sistèmic, amb el qual això desacredita completament a les institucions democràtiques, que són les que suposadament ens haurien de representar millor que ningú. No? Aleshores, qui se suposa que és el garant de la democràcia, avui està en general sota l'ombra de la sospita, no? Pel tema, bàsicament, de la corrupció. Però, a més, també amb aquesta crisi de la idea de participació, no? D'institucions que realment no ens representen perquè no parlen del que nosaltres volem parlar, perquè no parlen amb el nostre llenguatge, no? Tot és parlar de l'àmbit institucional com si tu ets un dels nostres, no? I així, el Millet, podria que a Catalunya igual que a Espanya, no? Tenim un munt d'exemples, no? D'aquests, de gent que se l'ha considerat absolutament respectable i que eren uns xoriços integrals i empresaris que utilitzaven les institucions per treure el màxim benefici possible a costa de polítiques privatitzadores, etc. Llavors, hi ha una crisi institucional brutal, sense precedents. No? I això, a més, està sent encara més aprofitat per el poder econòmic per anar a agafar tot el que pugui, no? Polítiques d'estafa com la hipotecària, agradar-se amb els estalvis de la gent com les preferents. Estem en una guerra, estem en una guerra perquè, o sigui, mai havíem tingut, crec, tants recursos, en realitat tantes possibilitats de viure tots mínimament bé, no? Hi ha avanços tecnològics, hi ha avanços a la sanitat que permeten cada cop més prevenir i curar les malalties, hi ha més menjar que mai, però per exemple hi ha més menjar que mai, però es llença més menjar que mai. Cada dia s'estan llançant tones i tones de menjar i augmenta la gana cada dia a casa nostra i els nens en alguns barris es desmaien de gana i s'estan llançant tones i tones de menjar. Augmenta la desigualtat més que mai. Aleshores ens trobem en una situació francament greu, no? Amb aquesta crisi d'institucions democràtiques, amb una ofensiva del poder econòmic per acaparar tot el que pugui amb aquesta crisi de la institucionalitat, provocant polítiques, no? Que directament això estan robant, estafant la població i privatitzant-ho absolutament tot, i tenim a una majoria de la població però realment cada dia més fotuda, o sigui, una situació realment límit. No? Estem parlant de qüestions bàsiques que amenacen la vida de les persones. O sigui, quedar-se sense casa no és quedar-te sense
una mercaderia sense un bé material. No, és que una casa és condició de possibilitat de tot un projecte de vida. No? O sigui, una persona no es pot desenvolupar, no pot fer una família, no pot estar estable psicològica i emocionalment si no té una cosa tan mínima com un espai propi en el que poder descansar, en el que poder-se refugiar quan se sent malament o quan està deprimit o quan fa mal temps. No? Aleshores, un habitatge és condició necessària d'una vida digna. Però igual que l'habitatge, el tema de la sanitat, de l'educació, de l'alimentació. No? Aleshores, la situació realment és duríssima i cada dia ho és més, perquè al principi de la crisi en gran part les famílies van estar aguantant la situació fent de coixí, no? Però el coixí de les famílies està tocant, perquè cada cop hi ha més membres a l'atur, s'acaben les prestacions d'atur. Aleshores, cada dia estem veient, no? que la situació és més i més dura i les polítiques, i malgrat que hi ha fortíssimes mobilitzacions massives, les polítiques no canvien, al contrari, es radicalitzen.